Sí, jo soc exalumna del FET, ja de fa 18 anys que vaig acabar, però sí, soc exalumna, vaig estudiar aquí la carrera. La nostra relació amb el FET ve de fa 4 o 5 anys, de manera més seguida, des que vam començar a entrar en aquesta trobada, que nosaltres constantment hem anat agafant alumnes a pràctiques i ens ha anat molt bé per totes aquestes necessitats, perquè l'alumne pugui aprendre una mica el que nosaltres fem i, per altra banda, nosaltres en traguem profit, diguem-ne, dels alumnes, no? I així de forma més intensa farà 4 o 5 anys aproximadament, no? Actualment, ara mateix tenim 6 alumnes en pràctiques. Nosaltres, més o menys cada any, el que oferim és una combinació entre un programa pràctic i teòric. És a dir, que dintre de les hores que té l'alumne de pràctiques, tenim molt clar que durant aquest 20%, hi ha un 20% d'aquestes hores que les faran a nivell teòric i un 80% que les faran a nivell pràctic. Llavors, dintre d'aquesta teoria tenim una persona que durant unes hores a la setmana els dona classes, i els ensenya tant el que nosaltres fem en el dia a dia, com sobretot està centrat en tot el programa d'Amadeus que fins ara no s'ha donat a la universitat, i és una carència per mi molt important a nivell dels alumnes. Llavors, el reste s'incorporen dintre d'un dels equips de treball. Llavors, dintre d'aquest equip de treball tenen un tutor que els va fent el seguiment i els diu: escolta, aneu bé, aneu malament, voleu aprendre més coses, esteu bé com aneu fins ara. Llavors els va fent el seguiment del dia a dia i ens el reporta al Departament de Formació perquè nosaltres puguem anar donant la informació corresponent als seus responsables, i tot aquest seguiment es fa durant tots els mesos que ells estan amb nosaltres. Per mi la trobada és molt positiva. Per nosaltres realment ha sigut una manera, diguem-ne, d'integrar-nos amb els alumnes i de que ells trobin la manera de conèixer la nostra empresa i nosaltres de trobar gent que a la llarga, perquè realment el que busquem és que tota aquesta gent a la llarga pugui treballar amb nosaltres, dintre de les possibilitats. Hi ha gent que a vegades ha marxat i després l'hem trucat posteriorment, i per això els fem una integració total, tant teòrica com pràctica, perquè no ens interessa que la gent vingui de pas, sinó que realment conegui quin és el nostre negoci, com funciona la nostra empresa, a nivell de polítiques i de tot, i a la llarga s'integrin totalment a dintre, diguem-ne, de l'empresa. Aproximadament en aquesta trobada, precisament ara estàvem parlant, busquem entre 8 i 10 alumnes per diferents departaments, per diferents tipus de necessitats. Llavors estem mirant que cada perfil de les persones que estem veient ens encaixi una mica amb les nostres necessitats, també si és de matí, si és tarda, perquè cada un té els seus horaris, llavors és difícil de quadrar, però dintre exactament el mateix esquema, diguem-ne, dintre que cada un tingui el perfil de l'equip de treball on s'ha d'incorporar, i ens han demanat cada responsable, però seguirem fent aquesta part teòrica i aquesta part pràctica, i que més o menys el volum és entre 8 i 10 persones les que busquem ara mateix. Aproximadament ha sigut un 80% de gent, d'alumnes que realment han començat en pràctiques i s'ha donat l'oportunitat d'agafar gent a nivell de contracte laboral i ens els hem anat quedant, inclús a vegades que han acabat les pràctiques i posteriorment se'ls ha cridat perquè vinguessin a treballar. Però el tant per cent és aproximadament un 80%, és un tant per cent molt alt. També haig de dir que és una empresa també que té una rotació molt baixa, a més que la gent entra i també és molt difícil que marxi, perquè normalment a la nostra empresa hi ha una rotació inferior a l'1% a nivell de la gent que està treballant. Vull dir que realment ja de per si la gent és difícil que marxi. A nivell de pràctiques el 80% ens l'estem quedant. Per mi el FET actualment a nivell de turisme és la millor escola, pels programes que té, per al professorat que té. Sí que és veritat que a nivell d'agència de viatges segueix havent-hi aquesta carència per la part del programa de reserves que per nosaltres és tan important. Per això nosaltres li donem tanta importància en aquesta part teòrica al tema d'Amadeus, perquè és que realment a les universitats és inexistent i en canvi quan vas a demanar feina a nivell d'agència de viatge és imprescindible, llavors no et quadra molt en aquest sentit, però a part, per l'altra banda, o sigui, el reste és un nivell més alt que per mi hi ha actualment a nivell de turisme a la universitat. Desde hace más de 4 años venimos colaborando con el FET
tanto para la incorporación de prácticas como incorporación laboral de los alumnos hacia a nuestros hoteles. Tanto con Elisenda como con Esther tenemos una estrecha relación, puesto que pues presentamos todo lo que es los planes de carrera, planes de prácticas y ofertas de formación que puedan existir para los alumnos. Este es el cuarto año que participamos en la Trobada. Como os venimos comentando y siempre os vengo transmitiendo, la Trobada me parece que es un evento importantísimo en el que a las empresas nos permite también pues, medir la temperatura, conocer a la futura cantera que existe y bueno, pues, es un encuentro sensacional, de verdad, tanto para alumnos como para empresas. Venimos cada año en la participación en la Trobada por parte de Accor. Prácticamente venimos con una apertura debajo del brazo, puesto que hemos abierto recientemente el Hotel Ibis Santa Coloma, ahora a finales de año abrimos el Hotel Ibis Sagrada Familia y muy recientemente hemos lanzado el programa de desarrollo de adjuntos. Es un programa orientado para los hoteles Ibis, en el cual pues venimos seleccionando jóvenes talentos a través de 2 años de formación en nuestros hoteles, para que al cabo de estos 2 años pues, ocupen las posiciones de adjunto de nuestros hoteles. A través del programa de desarrollo de los adjuntos Ibis, de las 5 plazas que ofertamos, hemos preseleccionado a 3 alumnos del CET. Y luego, a lo largo de esta colaboración, que venimos, como he venido comentando, venimos manteniendo hace cerca de 4 o 5 años, hemos incorporado cerca de 7 alumnos en nuestros hoteles a nivel Barcelona. Los alumnos del CEF, la tipología y el perfil de alumno del CEF son unos alumnos que tienen una visión verdaderamente real, ¿no?, de lo que es el mercado laboral y de los hoteles, puesto que a través de su formación y el pasar por los diferentes departamentos les da, como bien estoy diciendo, un tacto y una imagen muy fiel de lo que es el panorama actual. Son alumnos muy polivalentes, con una flexibilidad, adaptabilidad que a día de hoy, sobre todo de polivalencia, es fundamental dentro del marco laboral. Tener en directo la oportunidad de ver y de entrevistarse a los alumnos, para nosotros, para las empresas, es fundamental. Esa primera toma de contacto que no conocemos a lo mejor por otros medios de selección. Con lo que la Trobada invito al CET a seguir con esta iniciativa, puesto que nos da una visión muy real de lo que és el perfil de los estudiantes any tras any. Nosaltres tenim una relació amb l'escola des de fa ja uns quants anys, és una relació bastant fluida, és una relació doncs, que posem ofertes tant de treball com de pràctiques i col·laborem cada any que podem aquí amb la jornada, amb aquesta i amb altres que s'hi munten des de l'escola. Portem de manera consecutiva ja 3 anys participant amb la trobada de l'escola. Per nosaltres com a empresa és una bona iniciativa perquè és una manera de donar-nos a conèixer i de conèixer també molts professionals que poden cobrir necessitats que ells tenen i que nosaltres tenim també com a empresa, tant a curt termini com a llarg termini. En aquest any doncs, estem bastant enfocats en tema de restaurants, que és una que nosaltres fem, en captar professionals, sobretot que estiguin interessats ja en un tema professional amb nosaltres de cara a aquesta campanya que comença a partir de Setmana Santa, estiu, i també tenim una sèrie de projectes internacionals amb els que estem oberts a captar qualsevol professional que tingui mobilitat geogràfica fora de l'Estat. Darrerament hem tingut bastantes col·laboracions, sobretot en la línia de càtering que portem, en la que ens hem nodrit bastant d'alumnes, sobretot estudiants, que hem tingut bastants alumnes que han anat passant tant de cuina com de sala, i també tenim algun perfil d'alumne que ha estat treballant amb nosaltres a altres posicions, tant a restaurants com a oficines. A nivell d'alumnat ens trobem sobretot amb la gent que està estudiant, és una gent molt motivada, amb moltes ganes, amb bons coneixements, tot i que manca a vegades, òbviament, d'experiència i de recorregut, i un cop ja són exalumnes ens trobem un perfil que normalment és un perfil ben qualificat, amb bones aptituds i que sol encaixar força bé amb el que és les demandes de l'empresa en aquest cas. Hace 5 años entré en el Hotel Ars. Empecé de prácticas trabajando como conserje del club y la relación que tuve con el Hotel Ars fue gracias a una feria que se hizo también aquí en el CET, ya que soy exalumno del grado superior de restauración en el 2007 y bueno, llevo ahí desde el 2007 hasta ahora, he pasado por varios departamentos y ahora mismo estoy en el departamento de housekeeping como director. Y bueno, creo que estas
estas ferias, estos eventos que realiza el CET son muy importantes, ya que hacen la relación tanto de los alumnos o exalumnos con las empresas una relación mucho más cercana para crear futuros talentos en el rubro de la hotelería. Nosaltres estem en contacte amb el CET des de que va inaugurar l'hotel, que va ser el 2009, a finals del 2009, encara que abans de la seva inauguració nosaltres ja ens vam posar en contacte amb el CET evidentment, per mirar de trobar els candidats més idonis per les posicions en les que estàvem buscant. El CET podríem dir que és una de les escoles més importants a nivell d'hostaleria i turisme aquí a Barcelona i evidentment nosaltres ens estem posicionant, ens volem posicionar com un dels millors hotels a la ciutat i si pot ser del país i evidentment busquem aquests alumnes que puguin cobrir les posicions que nosaltres estem i disposem. L'alumnat que estudia aquí al CET jo crec que té una molt bona base. Crec que estan posicionant-se com una de les millors escoles de Barcelona, però evidentment com estem dintre del sector de l'hostaleria, un tema important és el tema de les pràctiques i de l'experiència. És important tenir aquesta bona base, tenir un bon professorat, tenir una sòlida formació, però després és important també que això es tradueixi en experiència, que és el que aquest sector ens està exigint, una certa experiència sobretot pel tracte amb el client, perquè molts clients són molt diferents i evidentment com més experiència tens més pots oferir una màxima qualitat en el servei. Nosaltres hem tingut, evidentment, gent que ha fet pràctiques del CET a la nostra escola i també hem tingut inclús una persona que ha vingut a fer un projecte de final de màster i després sí que se li ha donat opcions i de fet tenim algunes persones del CET, que han estudiat al CET, que estan treballant amb nosaltres. Nosaltres en aquesta trobada el que estem per un costat és donant-nos a conèixer i que la gent que està estudiant segueixi veient l'hotel com un dels millors hotels de Barcelona. Per un altre costat nosaltres el que estem buscant és gent que li agradi l'hostaleria, que vulgui desenvolupar-se dins d'aquest sector amb la nostra companyia. I actualment el que estem buscant és gent que estigui interessada en fer pràctiques i també en alguna posició, sobretot a nivell d'operacions bàsica, com pot ser cambrers, cuiners. Jo em dic Judit, estic fent ja quart curs de grau en turisme i crec que el de la trobada d'escola d'empresa és molt interessant perquè com que ja acabem necessitem contactar amb empreses i aquí és una bona manera perquè et venen aquí totes les empreses i pots anar deixant currículums, no has d'anar tu especialment a l'empresa i més que res està bé perquè et mous aquí amb el nivell professional i Sí, jo soc la Irene, també estic a quart com la Judit, també estic fent grau. També penso que és una molt bona oportunitat per nosaltres, sobretot pels alumnes a quart, que estem acabant i necessitem treballar o encara que estigui en contacte de pràctiques, però pels altres anys podem trobar també molta oferta i no només aquí a la trobada, sinó que també al departament de l'I3 que ens ajuda bastant i tenim moltes oportunitats a la universitat per trobar feina o pràctiques. És una manera de donar-te a conèixer i també conèixer l'entorn que ens mourem quan acabem la carrera, perquè ja estem acabant. Penso que això també és un valor afegit de la universitat perquè no ho fa tothom, això. Una bona oportunitat. Hola, el meu nom és Gerard, és la tercera vegada que assisteixo a la jornada de trobada. Anteriorment he cursat en direcció d'allotjaments turístics, ara estic a primer de grau en turisme i bé, el que hem anat buscant entre tots els anys és empreses internacionals o empreses de prestigi al sector per intentar fer les meves pràctiques. Al principi eren les meves pràctiques, ara ja és més jornades laborals el que busco i bé, de moment hem tingut sort, sobretot amb el departament D3, que sempre m'ha assessorat, m'ha buscat pràctiques, m'ha corregit els currículums, etc. I que és una gran ajuda per a l'estudiant tenir un departament com aquest a l'escola
ja que a vegades ens veiem molt perduts i aquestes coses, i bueno, doncs que bàsicament el que busquem d'aquestes jornades és els primers contactes que a futurs a vegades poden ser propostes de treball o de pràctiques a l'estranger o a nivell de Barcelona o de qualsevol altra part de Catalunya.